Hola, soc Núria Fuster, soc artista plàstica i aquí presento aquesta sèrie de treballs. Són dues escultures i quatre fotografies. Tot el treball queda emmarcat dins d'un projecte que ha començat fa temps i encara estic treballant amb ell i tinc previst continuar. I tot versa sobre que l'escultura discursa sobre si mateixa i llavors les fotografies és l'obra resultant, és la pròpia fotografia i el que intenta plasmar és el propi procés de treball i de transformació de l'escultura. En aquest projecte parlo de l'escultura, m'interessa com a material. Material no... O sigui, són uns treballs on no intento representar, sinó que els propis objectes, els propis materials es representen a si mateixos i parlin des d'ells mateixos. Llavors, en aquestes escultures, aquesta sense títol, té un plànol que és enfocat, és il·luminat a través de l'altra peça, perquè m'interessa que el propi material s'expressi, o sigui, es contempli com a ent en si. No? L'altra, la caverna, fa una referència mínima a el que són les cavernes, a el que és la primera forma d'expressió de la prehistòria, perquè a través d'aquest projecte faig també com una revisió històrica de l'escultura, de moments per mi importants, de coses que han succeït i que s'han plantejat, no?, a través de l'escultura. També m'agradaria afegir que just en aquestes peces també hi ha un component pictòric que suma a el que és el meu treball escultòric i un altre denominador comú del meu treball són els objectes, que per mi també són importants perquè és com treballar amb la meva pròpia realitat, no? Com agafar la meva quotidianitat i discursar amb ella i que aquests objectes els descontextualitzar-los i que tornen a mirar-se des d'un altre punt de vista, fent que tinguin un altre significat, no?